Aquesta setmana no farà massa bon temps. Dilluns farà sol i núvol, dimarts pot sortir el sol, però dimecres i dijous tornarà a estar núvol. Segurament divendres plourà i el cap de setmana estarà ennuvolat. La temperatura la tindrem des d'avui fins a dijous amb 17 graus. La mínima es mantindrà entre 7 i 8 graus tota la setmana. Sort que el rei Carnestoltes ens alegrarà el divendres. Bon Carnaval! Avui, dia 21 de febrer, és el dia de la llengua materna. Portuguès, anglès, xinès, búlgar, rus i fins les 16 llengües o més que parlen els nouvinguts i nouvingudes del CIL seran les protagonistes d'aquesta diada. N'hi ha de més conegudes i de menys, però totes les llengües ens serveixen per parlar amb la nostra família i les persones que més ens estimen. Per tant, aquesta és un dia que ens toca a tots i a totes, molt a prop, i que ens agradarà molt compartir amb vosaltres. Com que fa poc va ser Sant Valentí, hem pensat que seria interessant poder explicar com es fan els casaments a Iran. La festa comença amb el hostegori, on la família del noi va a casa de la noia a demanar la seva mà, mentre els nois que es casaran van a xerrar sols a una habitació a part. Després es fa la Balevoran, que és quan es fa oficial el compromís amb la família. La tercera cerimònia és l'Artkonan, on es sosté una tela per damunt dels caps dels nuvis i dues dones que ja estan casades esmicolen sucre per damunt dels futurs nuvis perquè tinguin una vida ben dolça. Després diuen i signen una espècie de contracte on es juren fidelitat a un lloc especial. Actualment, els vestits que duen són els mateixos que aquí i després de fer-se unes fotos van a la cerimònia del casament. Finalment, en el casament pròpiament hi ha 2 o més testimonis per part del nuvi i de la núvia que poden ser de qualsevol edat. El festi nupcial sobretot es fa perquè els coneguin les famílies i sol ser un dinar o un sopar. Com que el dia 21 és el dia de la llengua materna, avui començaré jo explicant-vos algunes curiositats de la meva. El gallec. El gallec era una llengua molt tancada i durant un bon temps va ser prohibida, de manera que quan es va poder tornar a parlar s'havia perdut aquest gallec pur i es va a començar a barrejar amb l'espanyol, donat lloc al gallec que parlem actualment. És una llengua de base romànica perquè prova del llatí, però té moltes influències de la llengua celta. El gallec i el portuguès, de fet, provenen de la mateixa llengua originària que era el galaico-portuguès. A l'escola actualment fem matèries en gallec i així no es perd la nostra llengua. Com a curiositat, us comentaré que els articles no tenen la L, com en castellà o català. Per exemple, diem o neno, a nena, os nenos, as nenes. I en gallec, moltes vegades paraules que resulten femenines en català, com la llet, són masculines, com oleit. Jo estimo la meva llengua i m'agrada molt mantenir
la viva. Espero en un futur poder parlar amb els meus fills perquè forma part de la meva història i de la meva identitat.